Bon vespre. 6 dels 16 detinguts dijous passat en l'operació contra la banda United Tribunes declaren en aquests moments davant del jutge. Els altres 10 arrestats s'han quedat en llibertat. Els detinguts treballen com a porters de discoteca en diversos locals d'oci i prostíbuls de zones turístiques i la policia sospita que es dedicaven al narcotràfic. Davant l'operació es van... Durant l'operació es van confiscar drogues, armes de foc simulades, material amb simbologia neonazi i plaques policials. Segons els investigadors, els detinguts les feien servir per robar altres narcotraficants. I aliens al decret llei contra el turisme de Gatera, empresaris de Magaluf ja preparen una nova temporada d'accessos. Aquests anuncis els hem trobat avui mateix. Promocionen les party boats per a l'estiu que ve. El batle de Magaluf agraeix la norma i demana la implicació de tots els sectors per lluitar contra les conductes incíviques. El batle de Sant Antoni de Portmany, un altre dels municipis afectats pel decret llei, reclama que s'apliqui a tot Balears. De 150 persones protesten a Eivissa contra la retallada de les assignacions educatives de 2020. La concentració ha reunit famílies i personal docent que han defensat una educació pública de qualitat. La conselleria d'Educació s'ha compromès a tornar els doblers a partir de l'any que ve. Els manifestants consideren l'alternativa insuficient. Preocupació a la petita i mitjana empresa d'Eivissa i Formentera per l'increment del preu del transport de mercaderies. Els empresaris calculen que aquest augment afectarà directament la butxaca del consumidor i promouen un encariment dels preus del producte final d'entre un 2 i un 3%. Menorca encerta el recorregut com a regió gastronòmica europea 2022. L'illa ha rebut avui la distinció que l'acredita amb aquest títol i ho ha celebrat amb una demostració culinària. Els productors i cuiners locals diuen que aquest distintiu els permet posar en valor la feina que fan.